Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui fa un dia amb sol i molt de fred. Aquest és el riu Llobregat en aquest moment, en directe. Molt bé, que tingueu un molt bon dia. Bon divendres, bon dia des de Sant Boi de Llobregat, en directe a les 9:11 minuts. Avui fa un dia sense núvols i amb una miqueta de fresqueta. Es nota que estem ja el 25 de novembre. I aquí tenim una cua llarga de cotxes sortint cap a la carretera que surt de Sant Boi. Molt bé, doncs demà un altre. Bon dia a tothom. Bon dia des de Sant Boi de Llobregat, a Ciutat Cooperativa. Avui és dissabte 26 de novembre del 2011 i és dia de mercat. Fan uns 14 graus. Són les 10:28 en directe des de Ciutat Cooperativa. Molt bé, doncs això, que tingueu tothom un molt bon dia. Bon dia des de Sant Boi de Llobregat, avui diumenge 27 de novembre del 2011. Estem més o menys entre uns 9 i 10 graus. Aquest és el monument del complex esportiu municipal Pau Gasol. Si us adoneu, això són pilotes de bàsquet. Molt bé, doncs bon dia a tothom. Fins demà, una altra. Adéu. Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui, 28 de novembre del 2011, estem a més o menys 9 graus de temperatura i ja es veu que fa un cel maco. Aquesta és la plaça del Mercat Vell. On es veuen que encara estan els cartells electorals. Molt bé, doncs, bon dia a tothom. Fins demà. Sant Boi de Llobregat en directe des de la històrica plaça Catalunya a les 9:11 del matí. Encara que posa que estem a 12 graus, hi ha una sensació de bastant fred i tenim el cel ennuvolat, que no sabem si plourà o no. Doncs que tingueu un molt bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui, 30 de novembre del 2011, dimecres. Aquesta emissió està gravada perquè el 3G no en funciona en aquest moment. Devem estar a 8-9 graus perquè fa sensació de fred. I el dia avui es veu molt maco. Aquesta és la plaça de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Molt bé, doncs, bon dia a tothom i fins demà.